Bueno, pues bueno, yo me pongo aquí y vamos cogiendo una cada uno. No et facis cap tall. Amb això es fa un feu índice, amb això? Amb aquest raïm? Ayer. La Tania. ¿La Farnés? Vale. Dormi la Selma? Està despertat. Una nit palma, no? A tallers o així? No, no saltaria. M'has posat aigua? Sí, que t'he posat aigua. No sé. A veure si us ha batalla una. Unes dents d'un animal! Unes dents d'un animal, mare, he trobat! De guineu! De guineu, potser. De guineu. No, te les he netejat per dintre, però no te les he mullat. Selma, li vols portar menjar a la Matilda? Ella té garrofa. Se'n mullarà millor. Estàs a punt? No obrim a Matilda. Jo també. Que li donarem una mica d'herba. Jo li donaré molt de valor. Igual. És que jo Però no posa la garrofa. Vols tu? Jo li posaré herba. I també li vull posar garrofes. Sí, no. La portem a la mateixa samarreta. Sí. Ja està, té molt de menjar. Molt bé, dona. Dona, aparta't. Tirar-se per terra! És molt gorda i jo la voltareta. Veus, fa això. Sempre el mateix. Vinga! Que no se'ns escapi el cavallet aquest! Vaig a corrent. Mare, m'estic mullant tota. Som el celler d'Escavives, un celler familiar de generacions de pagesos d'aquí de la zona del camp
I nosaltres vam iniciar el projecte fa uns 15 anys, agafant el relleu generacional de tots els cultius. No només tenim vinyes, sinó també tenim oliveres, ametllers, cereal, garrofers, avellaners, una miqueta els cultius de la zona de l'Alt Camp. Tens guants? No, aquest és com cada any canvien el que això haurà de mirar i ja està. És el que fan cada any aquesta gent. Vale? Bueno, doncs contesta amb aquells. Vale, doncs anem a la font. Vale, perfecte. Vale, Adéu. vagi bé. Adéu. Ja no queda res a dir. I té les orelles una mica gelades. Si n'has de fer 33, pots saltar-t'hi. Serem allà. Ficaria Vins és una empresa familiar, és un celler familiar petit. Intentem transmetre a través dels nostres vins tot aquest territori que tenim aquí al voltant, no? I amb el màxim respecte que podem sempre i amb la màxima honestedat sempre. Contribuirem, no? El Gremi de Vinyataires Lliures és una agrupació, una associació, una agrupació d'elaboradors, elaboradores de vi d'arreu de Catalunya amb una sèrie de coincidències, no? Que treballem vinyes pròpies, que treballem amb respecte. Té més a veure un perfil de visió del món que realment
una definició exacta de què és un vinyataire lliure. I l'únic que no s'ha intentat mai de desenvolupar. Neix amb la voluntat de poder donar cobertura i poder a cellers que estan fora de les denominacions d'origen i que per tant s'han sentit desemparats fins ara a nivell legal, a nivell d'acompanyament, a nivell de subvencions, a nivell de burocràcia, a nivell de tota una sèrie de coses. I que no hem estat reconeguts o no han estat reconeguts a nivell d'administració, com Incavi. Fins ara Incavi no reconeixia aquells cellers que estaven fora de denominacions d'origen. I actualment hi ha un paradigma diferent del que s'havia trobat fins ara, amb el naixement de molts cellers artesans, molta elaboració natural, que no pot donar cobertura encara que estiguis dins el territori, dins d'una denominació d'origen. Aleshores, això ja és una realitat i ens hem acabat agrupant com a gremi. El Gremi de Vinyataires Lliures neix per una convulsió d'ira, de dos cellers, Ficària i Dasca Vives, que reben per part de les denominacions d'origen una sanció, o per part del departament, a través de la denúncia de la denominació d'origen, una sanció per haver posat el nom d'un topònim, que en principi pertany a una denominació d'origen. I aleshores es comença a fer un grup de WhatsApp immens i es va acumulant ira d'injustícia. I el gremi neix a partir d'aquí, de dir, ja hem arribat tots fins als nassos i necessitem cridar tots junts i totes juntes. El que actualment podem posar les etiquetes d'acord amb la normativa existent, que és la normativa europea, com és la que emana sobretot a l'etiquetatge dels vins. I el teniu acreditat amb la certificadora, nosaltres podem posar varietat i anyada, i que per nosaltres és important, a part de tenir recorregut per un extern acreditat que els nostres vins han passat una certificació, un control, algú que ens ha investigat. Però únic i exclusivament pots posar això i l'altre només pots posar vi i les dades legals, que són indicació del lloc d'embotellat com a responsable del que hi ha allí dins. Llavors, podem posar la figuera, i això ens ha costat 2 denúncies interposades a petició de la DO Montsant per posar el nom del poble. La denominació d'origen Tarragona no es va posar amb el tema de varietat i anyada, sinó només amb l'origen del vi, en el fet que poséssim valls o en aquest cas també posàvem al camp. Llavors era com, ells, els seus estatuts deien que tots els municipis de la comarca, si tu elaboraves vi i no estaves dins una DO, no els podies utilitzar, i nosaltres creiem que, com qualsevol producte alimentari, inclús estem obligats a posar l'origen del lloc, no elaborem. Creiem que el consumidor té el dret de saber l'origen del producte que està comprant, com qualsevol altre producte alimentari que és obligatori posar. No pot sortir a l'etiqueta ni Montsant, ni Priorat, ni Catalunya, perquè tots són noms de DO, ni Tarragona, Nosaltres ens hem de cenyir a posar el nom del poble, la Figuera, i Espanya, que és qui té la... Sí, i aquest de posar el nom del poble l'hem hagut de lluitar. Vam rebre una carta al desembre de l'any 2020. Veníem d'un confinament en què les ventes havien baixat molt i veníem d'una brema el 2020 que vam tenir moltes pèrdues de raïm perquè havia plogut molt a la primavera. O sigui que veníem d'una època molt fluixa pel que fa a les ventes i tot i així vam rebre aquesta carta al desembre dient que ens multaven perquè havien vist que posàvem valls, que etiquetàvem amb el nom de valls a les etiquetes. Aquesta carta l'enviava al Departament d'Agricultura, però venia de la DO que els havia avisat amb ells. Nosaltres això ho vam recórrer a través d'un advocat
i ens van donar, ho vam guanyar. Llavors, ara tots els cellers de Catalunya poden posar el topònim del poble o ciutat a les etiquetes, tot i no està en DO. Tot i així van pagar la multa de 2.000 euros. Però ens va costar la broma 2.150 euros. Bueno, res, jo només agrair que ens puguem tornar a trobar tots aquí, després de gairebé un any, no?, amb el gremi. Tot això va començar, no?, fa un temps, no?, amb tot, bueno, sabeu tots com va sorgir, no?, i ara, doncs, bueno, és un moment d'agrair, no?, tota aquesta solidaritat que vam tenir, no?, que ens vam trobar, no ens vam trobar sols en cap moment, no?, sinó que de seguida, no?, doncs la gent ens va recolzar, ens vam anar apoyant i crec que és molt bonic, no?, que puguin sorgir coses així, no? Les denominacions d'origen certifiquen traçabilitat per poder posar el nom de la denominació d'origen, però més que traçabilitat, el que certifiquen és un tema amb el seu plec de condicions, que té a veure amb un grau alcohòlic determinat, un estil de vi, un color, una gamma aromàtica. La DO és una certificació, com dius, bueno, estàs amb la certificació ecològica o amb la biodinàmica, però no perquè hi siguis o no hi siguis, el teu producte no té per què enganyar. O sigui, tu el que poses a l'etiqueta és el que fas i a més, jo crec que tots aquests petits projectes familiars som això, no? Projectes familiars que vivim d'això i si vas enganyant i vas dient mentides, al fin i al cap el projecte cau per si mateix. La traçabilitat, i dins la traçabilitat que poden certificar una denominació d'origen, hi ha un muntó de fraus, però vamos, i grans, perquè quan ja estem parlant d'empreses grans hi ha moltíssim frau. A part de la denominació d'origen, tots els cellers que estem dins de denominació d'origen hem de passar una altra auditoria, que és una normativa europea, que té a veure amb auditar la feina de la denominació d'origen. Però és que aquesta auditoria l'ha de passar, estiguis dins de DO o no. I és molt més salvatge que l'auditoria que et pot fer la denominació d'origen. Aleshores, l'excusa que aquests que estem fora de DO no podem posar el topònim perquè segur que estem fent frau, perquè ningú ens està mirant, bueno, el frau de traçabilitat passa dins de les denominacions d'origen i segur que pot passar fora. A veure, amb les DOs, i no vull parlar amb les DOs, al final hi ha una normativa que deixa que les DOs s'apropiïn d'això. O sigui, la normativa d'etiquetatge és clara. Només pots posar més coses que no sigui vi. Si estàs certificat, pots posar validitat i anyada. Si estàs dins d'una DO o una IGP, pots posar tot el que tu vulguis referent a com has fet aquest vi, d'aquesta parcel·la, tot això. En principi, la normativa general ho van limitar amb això. Però, evidentment, tot es pot canviar. Si el món va canviant, jo crec que ho podria anar canviant, sempre i quan, si algun dia en venen a fer una comprovació, pugui demostrar que no he fet mentides. Evidentment el gremi ha anat fent passos, no? Però bueno, aquí és com l'assemblea, no?, general que... Ara mateix l'eslògan és no sou una realitat dins el sistema, esteu fora de DO, el pal de paller són les DOs i en base a la DO tu estàs fora o estàs dins, no, estàs fora, ets al marge, ets una perifèria, no et tindré en compte. Si vols alguna cosa, mira, vine i entra al sistema, treballeu des de dintre, et tindré acotat, et tindré... I el que s'està reivindicant és, no, hi ha una altra manera de fer possible una comunitat, un futur, les noves generacions, una manera de relacionar-se amb el paisatge, amb els cultius, amb el respecte, amb la vida, amb la gastronomia, amb la cultura, i això també és possible. S'aprova, tens raó, s'aprova l'acte de la reunió anterior? Perfecte. Com a gremi hi ha com diferents àmbits que hem anat com definint i treballant, no? Un és la cura interna de la gent que hi participa, poder compartir informació, perquè al ser molt petits no tenim ni tota la informació ni totes les possibilitats, tant siguin de proveïdors, de maneres de fer, subvencions, de com es fan les coses. Llavors, hi ha com molta xarxa. No, però una cosa és una marca pública, un logo, i l'altra és un nom oficial. És una societat limitada, per exemple, pots tindre el nom del registre mercantil. I després les relacions amb l'administració, amb Incavi, no? I té a veure amb anar resolent les demandes a mesura que ens anem trobant i fer com un calendari de treball
per anar veient conjuntament doncs, fins a quin punt totes aquestes demandes poden ser possibles. Ara, d'aquí 3 mesos, d'aquí 4 anys, requereix canviar una llei, requereix i intentar encaixar aquesta realitat que fins ara no era visible i no era possible, perquè si no estaves dins de DO, Incavi no se'n cuidava de la resta de viticultors que estaven fora de DO o elaboradors de vi, i ara sí, Incavi ha agafat aquesta responsabilitat i ha dit sí, esteu sota el paraigua d'Incavi, doncs intentar seguir reivindicant tots aquests punts que hem anat comentant. Li hem escrit un mail la setmana passada dient estem esperant les taules de treball i al moment hi ha silenci, a veure què diuen. És una nova manera de relacionar-se, vull dir, és que la podem negar, la podem negar, tot el que vulguis, però és que no l'esborrarem, o sigui, això seguirà, o sigui, és el que hi ha. Però, com que el poder encara està en mans d'algú que va començar fa 40 anys, doncs té por. Bueno, doncs ja està, però un dia aquest senyor es morirà i, pam, donarem pas a les noves generacions i ja està. Vull dir, és qüestió d'esperar a que la palmin, ja està, no n'hi ha una altra. Què és Masmolla? Doncs casa meva. És molt fàcil. És on he nascut, on treballo, on estan creixent els meus fills. És a casa, ja està. Però crec que la gent té una idea diferent de Masmolla. La gent entén Masmolla com un celler, com un mas a Calonja, rodejat de fruiters, de vinya, d'alguns marges d'oliveres. És pagesia tradicional, és tradició, és el que passava fa 100 anys i que ara està desapareixent. Però el regust final, el de la varietat de la vinya de la bota, serà el mateix, però amb menys dolçor i més carbònic. A poc s'està convertint en algo que ja està desapareixent en altres llocs i, per tant, acabarà sent algo molt important. Però Masmolla i totes les altres cases de pagès que segueixen conservant la tradició, perquè ara comencem a ser una excepció, ara ja és excepcional, no? Collir un préssec madur i portar-lo al mercat i vendre'l, i és excepcional que t'elaboris el teu propi vi amb una bota de 100 anys i el venguis directament al client a casa teva. I té un color molt maco aquest any, perquè... I ara és el que faig jo, després de 700 anys, i les meves germanes, que m'ha donat un cop de mà enorme. La setmana passada vam anar aquí sota i vam plantar menys de 50 peus per empaltar-hi uns presseguers que ni tan sols estan al mercat avui en dia, aquestes varietats. Clar, com que tot ho fem en tan petites quantitats, tan artesanal, tan a la menuda, tampoc és aplicable aquesta agricultura de grans extensions, d'especialització, de tecnologia, d'uniformitat. Tot això no encaixa amb el que estem fent nosaltres. I això només funciona perquè nosaltres tenim el nostre producte aquí i el venem aquí directament a la gent. Si jo hagués de vendre aquests préssecs o aquestes ampolles de vi a grans empreses, a grans distribuïdores, no podríem funcionar d'aquesta manera. Clar, per això aquest any crec que poden fer picantillo. Llavors, sí, com que ha fet molta calor... Això mateix, depèn del temps, pica més o no. Perquè aquest any ha fet un punt de gas les últimes ampolles. Llavors, per anar a assegurar el tanto de que no et moguin, jo aniria pel més sec, que ja també és el que t'agrada, Llavors, anem, tastem i, com dius tu, ja serà ràpid perquè ja saps que t'agrada. Doncs aquí venem com s'havia venut tota la vida, obrint la porta a la gent. Nosaltres tenim un celler molt antic, amb botes de 100 anys. Clar, què ens passa? Fermentació bota per bota, cada una d'elles té un gust diferent i, per tant, cada bota és un vi i cada anyada és un vi. Sí que és veritat que tenim una particularitat al mas de casa, que és que a una època de l'any, durant el mes de març, fem el tast i la gent ve a tastar els diferents bocois i llavors fan la reserva. Reserven les ampolles, les embotellem i a partir de llavors ells el poden anar venint a buscar de mica en mica. Quan el necessiten el venen a buscar. Clar, nosaltres fem vi sense etiqueta i el 99,9% de les ampolles del celler estan aquí.
i es venen aquí. Ens veiem a finals d'abril, Deixeu-me temps per embotellar. Gràcies, que us vagi molt bé. Records a la mare, a les germanes i a tothom. És algo que ha costat molt, però que no ho he viscut jo directament. El que ha fet la batalla ha sigut el meu pare i la generació del meu pare. Han sigut els tossuts que s'han estimat això i ho han volgut. Però bueno, que t'ho expliqui ell, no? Millor. Sí, sí. Ara que el tens, que has aconseguit que baixi del tractor. Què tinc d'explicar? Les batalletes? Sí, era una mica la xitxilla. La salsa. Jo em penso que la Montse ha dit una paraula que tothom diu, que hem sigut tossuts. Sí. Jo crec que no, que hem sigut rebels. Primer ens vàrem haver de rebel·lar contra el concepte que cada camp era un solar. La gent només volia vendre els camps per fer-hi cases. Sí, el boom de la Costa Brava. Això ens en vàrem sortir, i quan vàrem superar això, que la Montse llavors ja era una mica més grandeta, va començar l'altre. La societat del món pagès va canviar. Es havia de modernitzar, es havia d'actualitzar, tot el que fèiem ja era ancestral, antic, antiquat, i el difícil va ser dir no. No renovem. Seguim allà mateix. Jo no vaig veure mai clar que els nostres ceps no valguessin res, que les varietats tradicionals fossin per llançar. Per què? Eren ceps nobles els que venien de França i els nostres no eren de nobles, poder més. Eren els de tota la vida. Però, esclar, la Generalitat, l'Estat, jo crec que amb bona fe volia modernitzar el país i ens va intentar passar pel damunt. Ens va intentar forçar aquesta modernització. Primer ens van intentar tancar el mas, si no modernitzàvem i entràvem en DO, ens hi vàrem negar, no vàrem poder tancar-lo. El mas és vivenda i treball alhora, estava protegit. I com que així no se'n varen sortir, després, al cap d'uns anys, ens varen posar una multa multimilionària entre 32.000 i 300.500 euros si no ens donàvem d'alta d'indústria. I vàrem creure que no ho havíem de fer, no en teníem cap necessitat. I esclar, estudiant, buscant les arrels històriques de la nostra agricultura, vàrem trobar la sentència arbitral de Guadalupe, del 1486. I això ens va salvar. Haguéssim perdut, si no haguéssim tingut aquesta rebel·lia, la biodiversitat, per exemple, a la vinya, que conservem. Ara estem, a través de la Fundació Remença 21, estem fent anàlisis, primer a la Universitat de La Rioja, ara a la Rovira i Virgili, està mirant què troba, i de moment ja n'hem trobat 11 úniques al món, i en trobarem més, n'estic segur. L'informe final és contundent. Diu que ells fa 30 anys que treballen, s'han patejat 55.000 hectàrees i han trobat 4 varietats úniques. A Calonge venen en 3 propietaris sols, una tarda en troben 11. I això fa pensar que la industrialització del camp ha sigut bèstia, ha arrasat. Crec que el patrimoni que aquí s'està conservant a nivell de varietats és un tresor per tothom. No el volem patrimonialitzar per nosaltres, però tenim molt clar que és un patrimoni que té Catalunya, que té el país i que no la pot infravalorar, l'ha d'aprofitar. L'oferim, com tal, simplement quedi constància de que s'ha conservat i té les arrels aquí a Calonge, res més. No, i a l'estiu més, A l'estiu sí que tenim molta gent. Corpinat és una marca col·lectiva de la Unió Europea i va néixer l'any 2018. Som un grup d'empreses que vinifiquem 100% a la propietat. És un vi escumós que la seva part fundacional és que ha de transmetre el territori del Cor del Penedès,
Per això, doncs, aquests requisits d'ecologia, de vinificar la propietat, de majoritàriament varietats autòctones, s'elabora per segona fermentació en ampolla i donar una garantia auditada d'aquests dos fets tan importants en el món del vi, d'on ets i com vinifiquem. La diferència entre una marca col·lectiva de la Unió Europea i una denominació d'origen és que la propietat de la denominació d'origen és pública, en canvi la propietat de la marca col·lectiva de la Unió Europea és privada. És cert que des del nostre punt de vista pot haver-hi moltes altres realitats fora de les denominacions d'origen. Les denominacions d'origen, en general, i parlo pel cas que més conec, com és el cas del cava, doncs ha estat immobilista durant 25 o 30 anys. Però per què no s'han pogut fer subzones? Per què no s'ha pogut segmentar segons el model de producció de cada celler, quan a França, per exemple, és obligatori en totes les denominacions d'origen posar unes sigles determinades en funció de si tu ets viticultor o ets elaborador o ets marquista, no? El nostre reglament permet ser més exigent que un reglament d'una denominació d'origen, però hi ha desavantatges. Per exemple, en el tema del Covid, nosaltres no hem rebut cap tipus de subvenció. Van haver-hi subvencions per a aquelles empreses que tenien criances més llargues i, paradoxalment, Corpinat, que som una entitat que fem les criances més llargues que es fan en el món dels vins escumosos a tot Espanya, doncs no vam rebre ni un euro d'aquestes ajudes de Covid perquè no teníem els punts suficients perquè estem fora de DO. És a dir, la puntuació per rebre aquestes subvencions va ser primer has d'estar en una DO, el qual ens sembla terriblement injust. El tema de tota la nomenclatura que podem utilitzar a les nostres etiquetes és un tema veritablement complex, no? Per exemple, la paraula gran reserva, que la paraula gran reserva en el món dels vins escumosos a Espanya està registrat per la denominació d'origen cava i cap escumós que estigui fora de la denominació d'origen cava pot utilitzar aquest nom. Per utilitzar les varietats i l'anyada i posar-ho a l'etiqueta ens hem d'auditar, però encara avui en dia doncs hi ha un cert dubte amb el tema dels municipis i amb el tema, per exemple, d'utilitzar la paraula Penedès per dir que els nostres vins estan fets al cor del Penedès, no? Com Corpinat significa cor del Penedès. D'altra banda, una empresa que està elaborant dintre de la denominació d'origen cava, sense cap problema pot comprar el vi Almendralejo, Extremadura, que forma part de la DO Cava, portar aquest vi a Sant Sadurní d'Anoia amb un camió, fer la segona fermentació d'aquest vi a Sant Sadurní d'Anoia i quan aquesta ampolla surt al mercat, posar l'etiqueta Sant Sadurní d'Anoia. I en tot cas, el més fàcil d'auditar és el teu poble, és on estàs, és on fas les coses. Si podem auditar la varietat i podem auditar l'anyada, hem de poder auditar, en tot cas també, el nom del nostre poble i el nom de la nostra comarca. I crec que es resoldrà d'una manera sensata, no? amb la complicitat de les administracions. Esperem que sigui així. Hola, buenas. Hola, ¿qué tal? Muy bien, dime, ¿te puedo ayudar en alguna cosa? Pues estaba buscando un buen vino. ¿Un buen vino? ¿A qué te refieres? Pues, ¿tenías alguna cosa en mente? No sé, un Riberita, un Riojita, un Criancita. Hola, ¿qué tal? Estoy a la búsqueda de un buen vino y, no sé, tenéis pinta de saber de vino vosotros. Igual me podéis ayudar. Se os ve de buen beber. Hacemos una cata y os hago unas preguntillas, a ver si me ilumináis. Venga. A ver, aquí quién sabe de vino. Del 1 al 10, del 1 al 10 en conocimiento sobre el vino, ¿en qué número estáis? 3. 2. Bueno, ¿qué os parece este vino que estáis probando? Interesante, ¿eh? Me gusta. ¿Sí? Sí, está bueno. ¿Te gusta? Es dulce. Muy bien. Y cítrico. Yo diría que es un vino natural, de los que ahora cada vez hay más. ¿Por qué? Por el sabor se nota un poquito, no entiendo mucho, pero... Pero esto de que el vino esté turbio, yo no sé, a mi padre que le gustaba mucho el vino, esto le habría parecido un defecto clarísimamente. ¿Qué pasa? ¿Que ahora está guay que los vinos
no sean transparentes? Pues sí, se ve que sí, Hay pero ge- esto son cosas personales y cada uno... Dicen que ahí seguro lo- que no te da dolor de cabeza los vinos naturales. El por qué ya no lo sé. Bueno, eso ya... Depende de la cantidad. Esto ya entra en el terreno de lo muy discutible. Porque, claro, los vinos naturales alcohol llevan. Este es el número 2. A ver qué os parece. Huele menos como a gas y menos turbio que el anterior. Has fingido muy bien, porque has metido la nariz en la copa. Si vosotras veis que un vino en la etiqueta pone que es de una DO determinada, ¿os va a llevar a pensar que ese vino es mejor que uno que no tiene la marca DO? No. ¿No? Yo, en mi caso al menos no. Pienso que está registrado pues, en una zona, bajo unos términos, pero no tiene por qué ser mejor que otro. Este, así a simple vista, yo diría que es un tinto. No sé cómo lo veis. Lo parece, sí, sí. Yo creo que una de las desventajas que tiene un vino sin denominación de origen es que, claro, no puede poner de dónde proviene ese vino, poner producto de España. Claro, que el consumidor no tenga información sobre qué está comprando, pues es una lástima, la verdad. ¿Cuáles serían vuestras 5 uvas favoritas? No sé, la de fin de año sin pepitas. ¿Verdejo es una DO o un tipo de uva? Vale, ya he oído. No, he oído que no, es denominación de origen. ¿No? Guau, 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 guau. ¿El verdejo qué era? Te he visto arrugar un poco el morro. Sí, no Este es me un gusta tipo. más que el anterior. ¿Sí? Sí. A mí no. A veces intimidan un poco los sommeliers, ¿no? ¿O no? Restaurantes sí. Bueno, porque yo creo que es más la sensación tuya que no sabes de vinos y quieres pedir algo y crees que te van a mirar mal porque has elegido este vino y no otro. Claro, y además estás mirando de reojillo los precios, ¿no? A ver si el que te recomienda... Prefiero un vino que cuesta lo mismo que la comida, pero... Y a la hora de elegir un restaurante, ¿os influye el hecho de que tengan buenos vinos o no? ¿O os importa más la comida? La comida, bueno, ¿Por qué? unanimidad, se ve que estamos en medio de amantes del vino, porque nadie ha dudado ni medio minuto. La comida, la comida, la comida. ¿Habéis dicho alguna vez la expresión redondo en boca? No. No. Bueno, pues eso es que sois buenas personas. Venga, salud. I ara és quan ets Don Simón. Jo l'únic que puc dir a la gent és que si en vol saber tant com els que treballem amb això i ens dediquem a això, que hauran de tastar molt. I que al final es pensaran que és molt divertit, però al final és una feina, eh? És una feina. És una feina, i a vegades és difícil. Noto matices de ciruela, de melocotón, de piña... Y de vainilla. Y heces de cebra. Está redondo en boca. Heces de cebra, està redondo en boca... A mi una cosa m'agrada, em va molt més enllà de la boca i del nas, m'arriba fins aquí. I si no, és possible que no m'agradi, sí, està bo. Ja està. Si brilla, está bueno. La guia de vins de Catalunya va néixer l'any 2008. Va néixer del pensament de que no hi havia prou coneixement dels vins catalans i potser calia fer una guia penyint, però a la catalana. Nas i boca, per mi millor la boca que el nas. El nas està, per mi, boca fràgil. La guia és una eina de transformació, no és una eina de promoció. Els elaboradors entrin en connexió amb el territori i, sobretot, siguin conscients de que la cultura de territori ve abans que allò que se'n diu cultura de vi. La diversitat dintre de DO no l'entenc. M'agrada la concreció que podem trobar, per exemple, a França, per entendre realment que quan jo vaig a una zona demano un producte perquè ja sé que aquell és el producte. Nosaltres el que estem fent és fer força en aquest concepte de dir connexió amb el territori, per poder accedir als mercats amb la soltura d'un discurs coherent. A la guia de vins de Catalunya pot participar tothom, qualsevol vi elaborat a Catalunya. Aquí es podria dir, si no té denominació d'origen, doncs podria ser que no estigués elaborat a Catalunya. Sí, és possible. El problema és que, clar, les denominacions d'origen tenen un camp una mica estrany que és, com t'ho diria, entra raïm de fora i ho sabem tots. S'allarga molt bé, té molts mesos, Però, clar, té molta brioixeria, té molta estructura. Al llarg d'aquests anys han guanyat
Sí, déu-n'hi-do, bastants vins sense denominació d'origen. Han guanyat escumosos sense DO. De fet, la DO Cava està enfadadíssima amb nosaltres per això, molt enfadada, perquè no guanya un escumós de la DO Cava. Un vi de qualitat es defineix pel punt de trobada que nosaltres puguem tenir com a professionals amb un consumidor. I aquest punt de trobada és el diccionari. Què busquem com a vi de qualitat? 1, que sigui fidel a la varietat, 2, que no estigui distorsionat el celler, i 3, que realment ens expressi el territori també. El productor no pot marcar el territori. El territori ja hi és, i el productor s'haurà d'adaptar amb ell. I perquè és una de les coses que les denominacions d'origen, bueno, doncs ballen. No han entès que la seva tasca és certificar un producte típic. Són conscients que han de fer algun moviment, però si et fixes, tots els moviments que fan són per afegir coses. Ara pots amb àmfora, ara pots amb llevats espontanis, ara pots amb no sé què, ara pots... És un problema que han d'entendre quina és la seva tasca. Certificar l'origen i la tipicitat d'un producte. No és emparar i fer promoció incontinent, a més, perquè és incontinent aquesta promoció, de tots els productes que facin els productors que hi vulguin estar. No. Volem fer una guia pel públic influint molt més en els elaboradors. L'histoire du vin, c'est quand même l'histoire de quelque chose qui sort de la terre. Ce raisin, il ne vient pas du ciel, il ne vient même pas d'un animal, il vient directement de la terre. Et cette lutte contre la typicité, pour moi, elle est très importante parce que dans l'expression, dans l'acronyme, comme on dit, AOC, la lettre la plus importante, c'est la lettre O. Si le vin a pour origine, si le raisin vient d'ici, alors il n'y a aucune raison de dire qu'il est juste de France ou il est juste d'Espagne. Alors c'est vrai que les AOC, au niveau européen, les AOP, c'était une bonne idée au départ. Il s'agissait d'encadrer, il s'agissait de mettre des règles. C'est considéré comme une sorte d'aristocratie du produit. C'est le haut du panier. C'était vrai, c'est plus vrai du tout. Aujourd'hui, une majorité de néo-vignerons qui s'installent, donc les nouveaux vignerons qui s'installent, ne s'installent pas en AOC. Ils s'installent en vin de France, dans la catégorie sans origine géographique. Parce que le carcan qui a été mis est trop lourd. On est les rois des contrôles administratifs. Et quand vous êtes vigneron, vous voulez produire votre vin, vous ne voulez pas devenir spécialiste de la paperasse. Ces AOC, elles viennent confisquer même des mots importants. Si vous n'êtes pas en AOC, vous avez, même si vous habitez dans un château, vous n'avez pas le droit d'écrire sur votre étiquette château, même si c'est votre adresse postale, même si c'est là où vous payez vos impôts. Si vous n'êtes pas en AOC, si vous êtes en vin de France, le mot château, le mot clos, le mot domaine, tout ça c'est réservé à cette aristocratie. Et vous ne serez que des vins de France. Et c'est ce combat que j'ai commencé à mener, notamment avec Olivier Cousin, en Anjou, et puis après avec d'autres. Ça bouge, on va sans doute en parler, ça bouge, mais c'est lent parce qu'il y a énormément d'intérêts économiques et financiers derrière. C'est comme ça que moi, mon métier d'avocat pénaliste, je suis devenu l'avocat d'Olivier Cousin, qui était poursuivi par le procureur de la République à Angers, pour un tas de petites infractions sur son étiquette. D'abord, il avait mis Anjou. Il était sorti de l'appellation. Anjou est une appellation contrôlée. Il a dit, bah non, vous n'avez pas le droit. Il dit, mais je fais du vin d'ici. Mon père, mon grand-père faisait du vin d'Anjou. Je suis en Anjou. Et vous me confisquez, finalement, mon appellation à moi. Alors il a eu une autre idée. Il a mis sur ses cartons, pas sur ses bouteilles, mais sur ses cartons d'emballage, AOC. Anjou, Olivier Cousin. Et comme il a dit au président du tribunal, je ne vais pas m'appeler Jean Dupont, je m'appelle Olivier Cousin, c'est pas de ma faute, j'ai le droit de mettre mes initiales. Bon, j'ai mis un A devant parce que, bon, quand même, c'est une manière de montrer que cette réglementation, elle est stupide. Alors on a gagné, et puis ça a fait jurisprudence,
Il y a des belles photos d'Olivier Cousin descendant les marches du palais de justice d'Angers avec son cheval, puisqu'il vendangeait, en tout cas, il cultivait ses vignes à cheval. Et puis toute l'histoire après judiciaire est partie de là. Tout d'un coup, les vignerons savaient qu'ils pouvaient se défendre face à cet ogre administratif. Et j'ai eu le plaisir de les accompagner. Alors, qui trompe qui quand je vous disais qu'ils n'ont pas le droit de mettre un certain nombre de mentions sur leurs étiquettes alors que c'est une vraie information aux consommateurs. Mais qu'en même temps, on ne dit pas aux consommateurs ce qu'il y a dans une bouteille de vin. C'est le seul produit alimentaire, humain ou animal, sur l'étiquette duquel ne figure pas la composition. Les etiquetes és un reflex del producte i, per tant, han de sotmetre's a una certesa jurídica traçable. El que no pot indicar cap etiqueta són valoracions, són opinions, sinó són paraules certes. I, per tant, tot el que indica una etiqueta ha de ser traçable i estan sotmeses a unes legalitats molt estrictes de la Unió Europea i de l'Estat també, i nostres també, i és la cara del vi cap al consumidor. Per tant, ha de ser veraç, ha de ser transparent i no pot confondre. Una de les veritats absolutes de l'etiquetatge és que no pot portar a confusió. Mira, l'INCAVI és un organisme sectorial, un organisme autònom que es va crear l'any 1980 i tenim la sort que el sector del vi i la vinya té un organisme propi. Això no és comú a altres sectors d'agroalimentari. I les seves funcions bàsicament han estat sempre les mateixes. La qualitat, la traçabilitat, els projectes de recerca en vinya i en enologia, la promoció, un aspecte important, la promoció del vi català i el foment de la cultura del vi. A partir d'aquestes bases nosaltres ens hem estat especialitzant en recerca de noves varietats, recerca d'adaptació de la vinya i les vinificacions al canvi climàtic. La realitat del vi a Catalunya és diversa. Nosaltres a Catalunya tenim 750 cellers, tenim més de 8.500 viticultors, tenim varietats autòctones, varietats foranes, tenim territoris vora el mar, amb alçada, amb pendent, de tot tipus. I aquesta és la diversitat que defensem, una diversitat que ens enriqueix, una diversitat que no ens uniforma, sinó que ens permet presentar productes molt diferents i molt competitius al consumidor, que és el que en definitiva ha de comprar l'ampolla, ha d'entendre el valor que hi ha, el cost que té elaborar un vi, posar-lo al mercat i fer-lo atractiu, i la diversitat, com deia, enriqueix i no pas altra cosa. Hem de mantenir la tradició, però hem d'afegir nous valors per poder ser competitius. Poder ser competitius en qualitat, competitius en formats, competitius en nous productes. Sí, l'INCAVI té la presència en denominacions d'origen i en vins amb anyada i varietat, i per tant l'INCAVI trasllada tota la realitat del vi català. El que sí que vol l'INCAVI és traslladar traçabilitat, seguretat, territori, diversitat, nous productes basats en varietats tradicionals, i per tant nosaltres estem oberts a donar servei a tot el sector vitivinícola elaborador que hi ha a Catalunya. Sempre una denominació d'origen respon a una territorialitat, però pel consumidor una denominació d'origen és un valor, és una seguretat, és la traçabilitat d'un producte que sap que trobarà sota el seu gust. I per tant, nosaltres continuem sabent i coneixent que la denominació d'origen és un valor que el consumidor encara aposta per ell. Vale, ja sap què vols, el de Montre, no? M'imagino. Bé, Vinyataires Lliures és un gremi que s'ha creat recentment, amb el qual nosaltres, com et deia abans, interlocutem com qualsevol altre col·lectiu que es posa en contacte amb nosaltres. Majoritàriament són productors que elaboren els seus vins sense l'empara de denominació d'origen i, per tant, hi ha una diversitat
àmplia. El vi de qualitat jurídicament no és un concepte determinat, sinó que amb una denominació d'origen és una qualitat determinada que ve establerta en el seu plec de condicions, és el manual d'ús, i per tant el consumidor sap què es trobarà, i en vins que no estan emparats per denominacions d'origen ha de conèixer un pas més, ha de conèixer l'elaborador, ha de conèixer aquella vinificació, ha de conèixer la varietat, si és el cas que la indica, pot indicar varietat i anyada, sempre que estigui auditat, i per tant, en els vins que no són d'una denominació d'origen, en principi requereixen un esforç suplementari per part del consumidor perquè les premisses d'una DO no venen donades, i per tant són vins que requereixen un tast i una valoració. La informació que es trasllada al consumidor, quan estem parlant de vins amb denominació d'origen, hem de tenir molt clar per què van néixer les denominacions d'origen, i van néixer per defensar un territori i per evitar males praxis. Aquesta és una de les funcions de les denominacions d'origen. Quan un elaborador decideix elaborar fora d'una denominació d'origen, està escollint un camí més individual, un camí més propi, i per tant el que ha d'expressar amb el seu vi és el projecte personal que parlàvem abans. Dins de les denominacions d'origen hi ha projectes personals, evidentment, i fora de les denominacions d'origen potser hi ha elaboracions més identificables amb la persona que la fa, i aquest és el missatge que jo crec que han de traslladar. La territorialitat és una propietat de les denominacions d'origen, és part de la seva essència, i les expressions de projectes personals no necessàriament han d'anar sempre associades a territorialitat, sinó que són altres arguments que poden defensar. Quan parlem de vi i parlem de gent arrelada al sistema agrari com un motor d'alguna cosa que es pot dir que dona vida i economia des del camp, que és el món del vi, sabem que estem parlant d'un producte i d'una interacció i d'un diàleg de 8.000 anys d'història, i les denominacions d'origen no tenen més enllà d'un centenar d'anys, siguent molt generosos amb el pas de viatge retrospectiu. De manera que hem d'entendre també que avui aquesta idea del pes administratiu, legislatiu, corporatiu de les DOs, que jo crec que durant un temps, i sobretot en aquell moment de la revolució industrial, de la influència de l'enologia, de la influència de la modernització, de la vinificació i també de l'agricultura, i d'aquesta mirada extractiva i poc col·laborativa del segle passat, doncs probablement tenien un sentit i tenien una idea de guia i tenien una idea d'acompanyament, de creixement. Recordo molt bé els primers anys de l'Incavi d'aquests, ara ja farà 40 anys, dels anys 80. Recordo molt bé el bé que feia tot l'assessorament, la recerca, que encara pot fer avui, perquè evidentment no podem renunciar a la ciència i al coneixement i al diàleg amb l'aprenentatge que poden donar les institucions, com per exemple en aquest cas un sistema com el que hi ha establert, però que més enllà d'això hi ha diferents realitats que van molt més àgils, molt més fixades amb uns moviments que tenen a veure més amb els sentiments que amb allò calculable, que no es pot renunciar a la creativitat, que no s'ha de renunciar a l'instint quan es parla de treball al camp. Hi ha d'haver molta més permissivitat, molta més flexibilitat, entendre on hi ha aquest punt d'especulació i on hi ha aquell punt d'acompanyament, de necessitat d'ajudar en els moments en els que l'autenticitat et fa marxar una miqueta del guió que han establert fa 50 anys i que avui ja no té sentit. De manera que l'administració ha de trobar una obertura, no sé si dir-ne legal, però sí necessària i justa sobre els noms, on la gent fa la seva feina i que ho pugui expressar més enllà d'alguna cosa que es va decidir d'una manera excessivament encursetada
i que avui ja està fora d'aquesta nova realitat. No podem estar bloquejats aquí. Necessitem gent al camp, necessitem gent que vulgui ficar els braços a la terra, que no podem posar pals a aquesta gent que lluita per una mirada lenta de vida dinàmica, de sol, de subsol, de diversitat, de biodiversitat, d'autenticitat, que hi ha d'haver un espai i que és imprescindible que hi hagi no només un diàleg, sinó una entesa i un convenciment de que aquesta mirada lliure, aquesta mirada de joves lliures treballant per la terra, estan al mateix vaixell que les administracions que avui ens estan venent, ens estan proposant, ens estan dient quan els escoltem que estan propers a ells. Que sigui de veritat, que obrin també aquesta mirada i probablement és un repte que no ha de ser només des de l'INCAVI, des de les denominacions d'origen catalanes, sinó des dels estaments europeus, des de la reglamentació de la Comunitat Econòmica Europea, en el que hi ha d'haver una mirada molt més aterrada, molt més alliberada, menys encursetada i més vinculada a aquesta nova il·lustració radical, a aquesta nova revolució verda que té a veure amb aquests anhels de llibertat de la gent jove que ha marxat de les empreses vinculades a altres àmbits i que ha tornat a fixar-se en allò que d'alguna manera els hi porta un sentiment cap a les plantes però també probablement cap als seus avis. Més enllà dels vins, també la idea és plantejar què volem en el vi, si volem una transparència física, una transparència filosòfica. Podem aconseguir aquest color a partir de despullar d'elements de vida un vi. Probablement aquest no pot passar als controls d'una nació d'origen. Per què no? Si aquí hi ha tota la veritat del vi, si aquí hi ha tota la puresa, tota la transparència filosòfica. Són reptes que et pots trobar amb una mateixa DO, en aquest cas són vins que no tenen res a veure com a DO, però és un exemple de dir, volem transparència física o filosòfica. Crec que la gent avui el que vol és apropar-se des de la naturalitat, des de l'autenticitat, en definitiva, carregat, en aquest cas, d'un contingut que potser no té aquest aspecte visual, però al darrere hi ha tot allò que té a veure amb un suc d'un raïm, res més que raïm transformat en un diàleg intel·lectual, de pensament, de transmissió de valors, de la terra a la copa.